tu estava buscant-te. Que sempre estàs igual. I cridant, i vinga a cridar el nostre net. Estic fart. La meva dona m'ha dit que l'has despertat una altra vegada renegant el nostre net. Tinc les meues raons, Paco. Ai, pinta meua. Estàs boig? Dóna disculpes a la Pinta. De cap mena. El meu net demanarà disculpes al raspall del rulo. No consentiré que pegue una besada a una pinta com ixa. Això no fa miracles, veritat. Això ni pinta. Això sí que és gran. El teu és vell i antiquat. Pues se n'anem al Santi Santo i que trie ell. Raspall beneït. Grandíssim, sense polls concebuts. Santi, tenim un problema.